El Centre de les Matemàtiques és una fabulosa trobada on persones que estimem les matemàtiques compartim coneixements i aventures. L'objectiu principal és que entrin en contacte amb temes de matemàtiques que puguin ser interessants i que fugin dels temes acadèmics que ells estan acostumats a tractar. Ara hem començat el taller, el concurs. En aquests moments estem fent estimacions de magnitud. En farem 6 d'aquestes aventures. Són 6 aventures entorn al sistema. A tots ens agraden les matemàtiques, per això hem vingut a aquest concurs, per aprendre més i per veure si podem guanyar. Tampoc no pretenem que tothom que vingui aquí esdevingui matemàtic. Que vegin que si a ells els agraden les matemàtiques, hi ha molta altra gent que ens agrada les matemàtiques, que és un món, no? Precisament m'agrada això, que una cosa així que sembla normal, que no té res a veure, la pots expressar amb lleis matemàtiques i m'agrada, és molt exacta. Conèixer la ciència i conèixer les matemàtiques és important per tothom. Estudiant física recreativa pot descobrir que vol ser cuiner, per exemple. Per tant, crec que és important que no només els que s'hi han de dedicar professionalment s'hi aproximin.